Hola a tothom, benvingudes i benvinguts a la meva videoressenya. En primer lloc, em presente. Soc Marma Graner, alumna del màster de professorat de secundària de la Universitat de València i en aquest vídeo parlaré sobre el llibre Mal d'escola, de Daniel Penach, traduït per Joan Casas i publicat l'any 2008 per l'editorial La Butxaca. Daniel Penach és un dels novel·listes més estimats i llegits de França, amb més de 9 milions d'exemplars venuts en 18 llengües. Va viure una adolescència marcada pels sofriments escolars, una vivència dolorosa que Penach rememora en aquest llibre alhora que fa homenatge als mestres que el van salvar del fracàs escolar. Penach ha viscut la cara i la creu de l'ensenyament. A Mal d'escola parla de la seva experiència docent, però també del fracàs escolar, que va patir en pròpia pell quan era un alumne amb una discapacitat coneguda com a disortografia, que afecta l'aprenentatge de llengües. Penach es meravella que ell mateix, una nul·litat acadèmica, aconsegueix convertir-se en professor de secundària i en un novel·lista de renom internacional. En aquesta obra, a mig camí entre l'assaig i l'autobiografia, fa un homenatge als educadors i a l'alumnat, que sempre han estat els últims de la classe. En definitiva, és un llibre ple de reflexions pedagògiques que no deixa a ningú indiferent. Mal d'escola és un text que tots els docents haurien de llegir. Tracta l'educació i l'escola des d'una perspectiva diferent a l'habitual, és a dir, parla sobre els caps de suro, o zoquetes, adjectiu que utilitza l'autor per a descriure els mals alumnes. Aquesta obra narra la història en primera persona d'un professor que de menut era un mal estudiant. Penach sentia que en les classes no rendia i això el frustrava. Per molt que estudiara per a un examen, mai aconseguia aprovar-lo, la qual cosa el desmotivava encara més. No entenia per què la majoria dels seus companys ho entenien tot a la primera i en canvi ell no. I clar, al no entendre res del que li explicaven, no rendia. Conforme va creixent, se n'adona que no serveix de res en aquesta vida, encara que mai arriba a rendir-se. Cap professor s'interessa per ell, perquè clar, com no era culpa d'ells, sinó dels professors anteriors que no li havien ensenyat la base suficient, l'autor, encara que amb alguns anys més del normal, va aconseguir llicenciar-se i treballar com a professor. La seva mala experiència com a alumne l'ajuda en el seu treball, ja que té la capacitat d'empatitzar més amb els seus mals alumnes, perquè ell ha sigut un d'ells. El seu objectiu és que els seus alumnes gaudisquen i aprenguen al mateix temps, per així evitar el fracàs escolar que tants problemes li va ocasionar a ell en la seva infància. Aquest llibre tracta temes relacionats amb l'educació, com la disortografia, la qual afecta a l'escriptura i provoca errors ortogràfics. La relació família-escola, com ser un bon professor, però sobretot tracta el fracàs escolar, el qual sempre és un tema d'actualitat al nostre país. Espanya és un dels països amb més fracàs escolar. Tenim una taxa de fracàs escolar d'un 29%, una xifra que està molt per dalt de la mitjana europea, ja que només ens supera Portugal i estem molt lluny del 7% de Suècia. Un 75% dels estudiants espanyols no acaba segon de l'ESO i un 48% no acaba batxillerat. Pot ser això siga perquè el govern no inverteix bastants diners en educació, perquè els professors no tenen la vocació suficient per a ensenyar, perquè els pares no s'impliquen prou en l'educació dels seus fills o perquè els alumnes no tenen cap mena de motivació. Una possible solució a aquest fracàs escolar seria, com diu el llibre, tindre la sort que a eixe alumne cap de suro li toque un professor amb vocació i que aquest crearà un vincle entre ells dos realitzant activitats i exercicis especials per a que aquest estudiant que li costa pugui aprendre els coneixements. Els instituts són una institució fonamental en el desenvolupament dels estudiants. Així és on els professors i professores hem de motivar-los i educar-los, ja que cada vegada passen més temps als centres que amb les famílies.
Finalment, voldria dir que com a docents hem de tindre clar que depèn molt de nosaltres que els nostres alumnes siguin zoquetes o no. Per aquest motiu hem d'implicar-nos. No etiquetar-los ni culpabilitzar-los, reflexionar amb ells, ajudar-los i convèncer-los que no són caps de suro, sinó que només necessiten desenvolupar un poc més les seues capacitats, perquè tots els adolescents les tenen, només han de saber com desenvolupar-les. Per últim, voldria dir que la societat està en continu canvi i per això l'escola no ha de ser la mateixa sempre, ja que l'alumne no és el mateix, de manera que les persones involucrades en el procés educatiu han d'endinsar-se en aquest món i aprendre noves formes, noves estratègies, noves maneres d'ensenyar sense oblidar que l'estima i l'amor és una d'elles. Companyes i companys, vos convido a llegir-vos aquesta obra, ja que de segur vos farà reflexionar sobre quin tipus de professorat voleu ser.